Hola, benvinguts a La Ciutat a Fons, un programa amb el que volem seguir fil per randa l'actualitat política de la nostra ciutat i ho fem convidant cada setmana un dels regidors o regidores que integren el nostre consistori. Avui ens acompanya l'única regidora del grup municipal del PSC que encara no havíem entrevistat aquesta temporada. Senyora Josefina Soler, gràcies per acceptar la nostra invitació. Molt bona tarda, gràcies a vosaltres. La senyora Soler és la regidora de Salut i de Gent Gran. Si els sembla, anem a conèixer una mica més a prop el seu perfil. La Josefina Soler va néixer a Vic en el si d'una família de pagès, però les circumstàncies de la vida van fer que s'hagués de traslladar a Terrassa. Les seves primeres impressions en arribar a la nostra ciutat no van ser especialment bones. Canviar un entorn de vells paisatges per una ciutat industrial i grisa no va ser pas fàcil. Potser precisament per aquells primers records, valora especialment la gran transformació de Terrassa, que ha esdevingut molt més verda i amable. Tot i que va estudiar per cosidora de rades a l'Escola de la Llar, mai s'ha dedicat a aquesta activitat. De fet, la seva gran vocació, des de ben jove, va ser la d'infermeria. Va formar-se a l'Hospital Clínic i va treballar molts anys a la Vall d'Hebron. Enyora la seva antiga professió, tot i que el ritme frenètic que porta actualment no li deixa gaire temps per mirar enrere. La Josefina Soler ha tingut sempre inquietuds progressistes. Des de l'adolescència va participar en moviments catòlics que lluitaven contra les desigualtats i en favor de la justícia social. Empesa per aquests mateixos ideals, l'any 1990 es va fer militant del Partit dels Socialistes. Els seus fills ja eren grans i va sentir que era el moment adequat per implicar-se activament en política. A la feina és propera i responsable, però també és molt patidora. S'involucra tant en la seva tasca que sovint li resulta difícil no endur-se els problemes a casa. Li passava quan era infermera i li continua succeint ara que és regidora. La qualitat que més destaca de la nostra ciutat és la gran força del voluntariat, que es tradueix en una densa xarxa d'entitats solidàries. Ens explica que gràcies a les seves responsabilitats a l'Ajuntament ha pogut conèixer aquest món associatiu des de ben a prop, fet que li resulta d'allò més gratificant. Quan disposa d'uns dies per descansar, el seu racó preferit és Malanyeu, al Berguedà. Fa molts anys que hi estiueja i en conserva records molt entranyables. Senyora Soler, comencem per l'actualitat més recent. Com valora els resultats de les eleccions europees? Recordem els grans inputs d'aquestes eleccions. Esquerra Republicana ha guanyat les eleccions a Catalunya per primera vegada des de la Segona República, seguida molt de prop per Convergència i Unió, que ha guanyat 100.000 vots, i el PSC ha passat de primera a tercera força i ha perdut 350.000 vots. A Terrassa, les eleccions europees les ha guanyades també Esquerra, amb un 20% dels sufragis, ha guanyat 13 punts. Els socialistes han quedat segons, amb pràcticament el 18%, han perdut 24 punts, seguits molt a prop per Convergència i Unió, i a partir del quart lloc ja trobaríem Iniciativa, el PP, Ciutadans i Podemos. Són els grans titulars, diguem, d'aquestes eleccions. Com ho valoraria vostè des del PSC, senyora Soler? Bé, jo des de la vessant catalana valoraria doncs, que realment Esquerra Republicana i tot el bloc sobiranista ha tret un gran resultat, perquè si sumem Iniciativa han tret un 54 o un 55%. Però també crec que s'hauria d'analitzar que a pesar de tenir un gran resultat, hi ha el 50% de l'abstenció de la gent que no ha anat a votar. Per tant, parlem d'un molt bon resultat, però dins d'aquest 50% o 47% que aquí a Catalunya ha anat a votar la gent. També pel que faria Convergència i Unió, jo penso doncs, que Convergència i Unió aquestes eleccions són les segones eleccions que fa, plebiscitàries, una mica per reforçar la seva política i no li han sortit bé com, tant aquesta com l'altra vegada, perquè han perdut, van dos punts per sota d'Esquerra Republicana, tot i sent Esquerra Republicana que els està acompanyant amb tot aquest procés. No? Dit això, realment el Partit Socialista ha patit una gran davallada, una davallada molt important, que ja feia molt temps que s'estava... Bueno, que ja s'havia donat, ja s'havia donat amb les altres eleccions i que han continuat per aquest camí. Jo penso que és un moment molt important de reflexionar, d'aturar-nos, que tothom pugui opinar, pugui debatre, per veure si podem tornar aixecant-nos com ha de ser i tornar a caminar de cara a un futur, de cara a un futur amb les polítiques socials, que en definitiva jo he trobat una mica que en aquestes eleccions eren unes eleccions en què s'havia de debatre tota la política europea, perquè és fonamental per nosaltres, pel progrés de Catalunya, pel progrés d'Espanya i de tots els països que formen la Unió Europea. Dit això, bueno, perquè una mica era, com t'he dit abans, que s'ha fet amb clau molt sobiranista aquestes eleccions i el discurs social, aquest discurs no ha arribat als ciutadans.
pel que faria al partit, al bipartidisme d'Espanya, pues, realment també han patit un cop molt important, perquè el PSC, ai, el Partit Socialista ha perdut 9 escons, em sembla, i el Partit Popular 8. Vull dir que això el que ha demostrat és que hi ha una gran... amb tots aquests partits petits que han sortit, amb molta força, amb no? molta força, sí. Doncs anirem a Europa amb un... Abans era, si érem 6 blocs, ara anirem amb 10 blocs, no? Amb tots aquests partits que han, aquests nous partits que han aparegut, i això fa que estigui molt fragmentat. Però a part d'això, no podem dir que la situació europea no ens ha de... no afecta la situació dels resultats europeus a tots els països d'Europa. Jo crec que afecta també d'una manera molt important a Espanya, perquè ha aparegut pues, tota aquesta ultradreta, França, a Àustria, a Grècia, bé, que ningú s'esperava un terratrèmol d'aquesta. Realment jo penso que ha estat el fracàs de la gestió europea. Jo crec que les institucions realment no han governat. Qui ha governat ha estat la Troika. Ha estat una política d'austeritat, una política que no ha portat endavant, que els Estats Units no ha estat aquesta la que ha portat, que, i que els ha donat molts millors resultats que nosaltres. I una mica doncs, han fet sorgir doncs, tots aquests moviments xenòfobs, antieuropeistes, i és un moment, jo crec que és un moment molt complicat, un moment de reflexió, pel que faria tots no, els governants que formen part de la Unió Europea. La reflexió també s'imposa en el sí del PSC, que ha perdut la meitat dels seus vots. Quina diria que és la causa fonamental d'aquesta davallada en els seus resultats electorals? Jo crec que, bueno, que la política... potser no hi ha hagut una bona gestió de la política. Nosaltres sempre ens hem definit per les polítiques socials, que realment és el, que això no podem oblidar, perquè el benestar, les grans polítiques com seria la sanitat, l'educació, les pensions, la llei de la dependència, han sigut polítiques que les han portat endavant els governs socialistes. Llavors nosaltres jo crec que es marca una diferència, però possiblement no s'ha gestionat bé la política en aquest moment, no?, per defensar aquests drets, tot i que s'han estat contínuament en el discurs aquests, els drets socials, jo crec que a part de que no s'ha gestionat, la situació de crisi és tan complicada, l'atur és tan fonamental a la vida de totes les persones, dels joves i de tots els ciutadans, els desahucis, la situació que hi ha de retallades, d'austeritat, I ens ha, una mica tot això ha fet sumar doncs, aquesta gran davallada que hem partit dels socialistes. Però la posició del PSC respecte al dret a decidir també pot ser ha clau. Estat, sí, jo crec que ha estat molt ambigu. Nosaltres estem pel dret a decidir. Aviam, molta gent apostem realment pel dret a decidir. Això no vol dir dret, no vol dir independència, vol dir dret a poder decidir, a prendre una decisió democràtica, que tenim dret, un dret tots els ciutadans. Bé, nosaltres som federalistes, però hi volem un millor, aviam, una millor reforma fiscal, un millor finançament, evidentment, però el dret a decidir jo realment el comparteixo. Anem a abordar, si li sembla, qüestions que vostè gestiona directament a l'Ajuntament. Per exemple, l'àrea de la gent gran. Abans de tot, una precisió terminològica. Tota la vida hem parlat de tercera edat, però l'augment de l'esperança de vida i de la qualitat d'aquesta vida potser fa necessari que comencem a distingir també entre tercera i quarta edat, no? Sí. Perquè són sectors bastant diferents, amb problemes també diferents, no? Sí, sí. És un... aviam, en aquests moments és molt ampli. Quan una persona deixa de treballar fins que arriba al final de la seva vida, doncs és una etapa molt gran, una etapa doncs, de 30-40 anys realment. Jo primer m'agradaria comentar-te doncs, que a Terrassa tenim més de 45.000 persones més grans de 65 anys. Com tu molt bé has dit, l'esperança de vida ha fet doncs, que la vida s'allargui molt més, la qualitat de vida, el desenvolupament tecnològic, científic, els avenços a nivell mèdics, la disminució de la natalitat. Tot això ha fet doncs, que hi hagi un col·lectiu de gent gran doncs, molt, molt important, tant aquí com a Europa, perquè es preveu que l'any 50 o l'any 60 dobli la gent gran a la que està treballant. I bé, i que Europa serà el continent europeu, hi haurà
25 ciutats de les més envellides de tot el món, no? per entendre'ns, per tots aquests factors que estàvem comentant. I aquesta diferència que comentaves de la tercera edat, fins abans de la crisi sempre es contemplava la tercera edat quan una persona jubilava, 65 anys, fins al final de la vida. No? Tots aquests elements que hem dit que fan que l'esperança de vida sigui molt més llarga, i la crisi pròpiament dita ha fet que molta gent deixés la seva vida laboral potser als 60 anys i inclús algú abans, o molta gent es jubilés als 60 anys. I estan en plena forma. En plena forma, per això quan parlem la tercera etapa és gent amb la plenitud de facultats física i mental totalment, i que poden durar fins als 80 anys amb tota aquesta plenitud. Sempre parlem general, no? La quarta, diríem, seria a partir dels 80 anys, on es comença doncs, a haver-hi un deteriorament físic, psíquic, apareixen moltes malalties cròniques, malalties moltes vegades relacionades no, amb l'activitat, degeneratives, no, com l'artrosis, però també moltes demències, Alzheimer, demències senils. Pues, tot això comença una etapa doncs, de cap allà als 80 anys. És el més general, no vol dir que tothom li hagi de passar, evidentment. Sí. Llavors doncs, parlem d'aquesta etapa, que és l'etapa doncs, que realment seria fins a la mort. Fins no? a la mort. Fins a la mort. De fet, arribats a cert moment, la gent gran, la gent de la quarta edat, podríem dir, prefereixen romandre a casa seva o dels seus familiars fins que sigui possible, o prefereixen majoritàriament ingressar en una residència? Perquè a vegades a les famílies els deu costar molt fer-se càrrec d'una persona gran que estigui realment molt impedida, per molt bona voluntat que tinguin, sí. A vegades ha de ser molt difícil també, no? Sí. Què prefereixen en general? Jo crec que la gent prefereix estar a casa, però també la gent gran, com protegeixen els seus fills, no? I no volen potser molestar, quan, més endavant si et sap, parlarem del paper que estan fent, no? Tan important, no? Però no ser una càrrega, com diuen ells, pels seus fills, no? I per no ser una càrrega, molts, encara que no els agradi, ingressarien en una residència. Però jo crec que realment tothom el que prefereix és estar-se a casa fins que realment és tan dependent que no pot estar a casa. La crisi ha sacsejat tots els àmbits de la nostra societat. Podríem dir que, en general, el col·lectiu de la gent gran també és dels que ha estat més vulnerable, dels que ha patit més tota aquesta època. És que és el col·lectiu més invisible i més vulnerable. Si em permets, jo m'agradaria comentar-te doncs, que la gent gran, amb aquestes dues etapes de la gent gran ara té noves necessitats, necessitats que abans no eren... noves necessitats i que s'ha obert un mercat molt important econòmic en el món de la gent gran, que, com serien tots hàbits de consum, de turisme, de vestir, d'alimentació, tot això canviarà molt i nosaltres, les institucions, hem de fer polítiques adreçades a totes aquestes noves necessitats que fins ara no ens plantejaven. I no tan sols així, sinó necessitats socials. Com tu molt bé deies ara, necessitats de tenir espais per poder acabar la seva vida amb dignitat i amb la màxima qualitat de vida. Jo crec doncs, que en aquests moments realment aquestes retallades, com dèiem, o aquesta situació de crisi els afecta molt, és un col·lectiu molt invisible i molt vulnerable. I en canvi és un col·lectiu essencial contenen molt la situació d'atur, de dificultats que estan passant els seus fills. Estan fent de xarxa social, no? Sí, contenen tot aquest esclat social que hi podria haver i que gràcies a la gent gran, amb la seva pensió, amb la seva vivenda, amb la cura dels seus nets, estan contenint tota aquesta situació que podria ser un problema social molt important. Potser no hi ha hagut més aldarulls des del punt de vista social, gràcies, en bona mesura, a aquesta xarxa que han constituït les persones grans i les seves pensions, no? Ells viuen, molts els fills han retornat a casa o famílies que tornen. S'ha hagut de canviar el model de convivència. No? El model de convivència que nosaltres ens hem acostumats a ser autònoms, no? Els fills marxen, tenen la seva vida, la gent gran viu ja d'una altra manera, no? Doncs retornar a canviar el model de convivència,
són factors molt importants. I apareixen pues, una mica també, com deien, noves necessitats. Entorn, com t'he comentat, el consum, els hàbits alimentaris, l'oci, però entorn a les necessitats socials d'aquesta gent gran. Aquesta gent gran en aquests moments, doncs, el ser, aviam, el fer de xarxa de protecció a la seva família, pues, resta de fer moltes coses moltes Clar. Vegades. Potser no van tant a la peluqueria, no van al dentista doncs, perquè... Bé, perquè tenen una pensió petita i ha de servir doncs, per menjar tots. Han de ser més austers encara que abans, no? Han de ser molt més austers. Jo crec que les mesures econòmiques d'estalviadores i que ells venen d'una època que ho saben. I a més també jo penso que pateixen molt perquè tots tenien l'esperança, ells van venir de no tenir res a anar a aconseguir els drets socials. I han vist com aquests drets socials que pensaven que serien que els tindrien els seus fills, aquests drets socials han anat a menys en aquests moments. I això també els crea una situació de desesperança, d'estat d'ànim, doncs perquè bueno, tots volem el millor pels nostres fills. No? Parlàvem de les pensions i de la xarxa i de l'ajut que constitueixen per a moltes famílies, però el cert és que en aquest país la regulació de la quantitat i de les condicions d'aquestes pensions moltes vegades dista molt de ser justa i satisfactòria. No? Hi ha molta lluita aquí encara per fer, per mirar de millorar pensions que moltes vegades són irrisòries. Sí. Bé, quan abans hem parlat de l'anàlisi d'Europa, nosaltres no havíem arribat, bueno, amb l'estat del benestar que havíem millorat tant, no arribàvem a la, bueno, una part dels drets que tenen a Europa. Ho dic ara perquè en aquests moments hi ha el retrocés en tots aquests drets, les polítiques d'austeritat que han retallat drets importants de salut, de sanitat, bueno, de sanitat, d'educació, de pensions, perquè saps molt bé que a més partim, com molt bé deies, de pensions petites, però que les pensions no es valoraran per l'IPC, sinó un 0,25, vull dir que... continuarà pujant, l'alimentació, els consums, tot pujarà, però les pensions no pujaran. Llavors, doncs, aquest discurs no ha calat. Aviam, amb les eleccions europees, per mi hauria estat molt important que aquest discurs calés dins de la societat, perquè aquest discurs és fonamental, estem retrocedint moltíssim. No? Llavors, les persones grans doncs, tenen... a prendre moltes mesures d'estalvi doncs precisament per protegir tots els seus fills, perquè realment per ells és molt dolorós no? Veure una situació com aquesta. Una situació especialment injusta moltes vegades és la de les vídues. Molt. Sembla que se'n parla molt, fa molts anys que hi ha moltes persones que lluiten per millorar la seva situació, però no ens n'acabem de sortir. No, i hem de pensar doncs, que esclar, elles tenen una pensió molt petita, han de pagar les despeses de la casa, que abans potser era compartida doncs, amb la persona, amb el marit o el company amb qui visquessin, però ara l'han d'assumir elles soles amb la seva pensió. No? Doncs sí, realment jo penso que és, és greu, perquè més enllà de la pensió és tot el que han de suportar doncs, a nivell de salut, les medicines, que moltes s'han de pagar. Em voldria recordar en aquest punt important la llei de la dependència. La llei de promoció de l'autonomia personal i atenció a la dependència és una llei que la podem catalogar al nivell de la llei universal de sanitat, d'educació i la llei de pensions. Aquesta llei era una esperança per a totes les persones grans, per a totes les persones en situació vulnerables i que realment ara està patint tant per part del govern central que havien de compartir amb la comunitat autònoma el 50% de la despesa d'aquesta llei, doncs no està pagant a les comunitats autònomes, a les comunitats autònomes la tenen ja, per exemple, al nivell, el grau 1 que no entrarà fins al 2015 i normalment tenen retingudes moltes altres valoracions que s'han fet. Però hi ha un fet encara més greu, que és que em sembla que és des de l'agost del 2013, la prestació econòmica vinculada amb una residència no es fa aquesta aportació econòmica. I hi ha persones que que estan esperant poder anar a una residència perquè tenen unes pensions petites, perquè les residències són inaccessibles, moltes vegades. Molt cares, no? Sí. I llavors amb aquesta prestació de l'ajut a la dependència podien cobrir aquest apartat. Doncs en aquests moments, això des de l'agost de l'any passat,
que no hi ha aquesta prestació, aquesta aportació econòmica. Mm. A més, es pagava la Seguretat Social als cuidadors familiars, no s'està pagant, i a més hi ha un retrocés molt important precisament doncs, a l'entrada de noves valoracions i de noves persones. Mm. Això suposa doncs, un problema, un greuge econòmic molt important. Mm -hmm. Molt important, tant per les famílies que fan de cuidadores com per la gent. Mm. I llavors també hi ha un altre element, que és moltes persones, per la situació de crisi, treuen a la persona de la residència per tenir-la a casa per poder cobrar la seva pensió amb els familiars de la situació d'atur i de crisi que hi ha. Sí, sí. S'han generat moltes situacions noves que abans eren difícilment noves. Imaginables. Eh? Sí. Parlem una mica de salut, que és un altre dels àmbits que vostè gestiona des de l'Ajuntament. La crisi ha tensionat moltíssim les finances públiques. Mm. Hi ha més necessitats i més peremptòries que mai, en canvi els recursos són especialment limitats. Les retallades han arribat a tots els àmbits i també a la sanitat. Podríem dir que els serveis més essencials de la sanitat s'han vist afectats per aquestes retallades o encara no? S'ha retallat fins on es podia retallar. Hem tocat os o encara no? Sí, jo crec que ara no es pot retallar més, almenys. Això és el que diuen tots els professionals i totes les persones de l'àmbit de la salut. Jo voldria dir que en aquests moments el sistema sanitari, a pesar de la retallada, s'aguanta pels professionals. Hi ha un servei de professionals que estan aguantant la situació de tot el sistema sanitari, perquè les retallades han sigut molt greus. Molt greus a nivell laboral, pels propis professionals que han de treballar en unes situacions molt estressants. Hi ha hagut un augment molt important de les llistes d'espera, tant pel que faria als especialistes com en els CAPs, perquè no es cobreixen baixes, no es cobreix la gent que jubila. És una situació, jo crec, una situació molt difícil per tots els professionals, però estan aguantant el servei de salut. Però sí que és veritat que han augmentat d'una manera molt important les llistes d'espera, hi ha molts quiròfanos tancats, i bé, jo crec que és un peix que es mossega la cua, perquè si nosaltres no podem, si la gent gran no té accés als medicaments perquè han de pagar una petita part, doncs no es prenen les pastilles de la pressió, llavors poden tenir un ictus, això és una malaltia crònica que encareix la sanitat. Si una persona té unes cataractes i no hi veu i cau pel carrer perquè hi ha una llista d'espera que ha d'estar 3 anys esperant-se, doncs això és més car a la sanitat. Si una persona té un genoll que no es pot moure perquè s'ha d'operar i no se l'opera, també és difícil, també pot tenir problemes cardiocirculatoris. Mm-hmm. I tot això és molt més car, és molt més car. Jo crec doncs, que això és un mal... és una de les polítiques d'austeritat que no s'haurien de tocar. Des de l'Ajuntament, en l'àmbit de la salut, poseu molt accent en campanyes per promocionar hàbits de vida saludables per part de la població. És una mica allò de prevenir el més que no pas curar. Sí. En aquests moments hi ha una exposició simultània a totes les biblioteques de la xarxa, BST xarxa, no? Sí. Que és prou interessant. Explica'ns una mica de què va, què hi podem trobar. Aviam, nosaltres, d'entrada pel tema de la promoció de la salut, és fonamental promocionar i prevenir la malaltia, a llarg plaç doncs, dona resultats molt més eficients i molt més, tant per la qualitat de vida teva com pel sistema sanitari, mm-hmm. econòmic, no? Aquí voldria dir que inclús el fet d'anar-nos envellint, anar-nos fent grans, hi ha un tant per cent important genètic, però hi ha un 70% que depèn de nosaltres, de pensar, de creure, de com volem que ha de ser la nostra vida, no? I tal com nosaltres ens plantegem la vida doncs, amb hàbits de vida saludables, amb l'exercici, amb l'alimentació, doncs tot això és envellir amb qualitat de vida. Per tant, aquí podem fer molt. I nosaltres des de l'Ajuntament volem treballar aquestes polítiques perquè la gent tingui mitjans fàcils perquè pugui accedir a aquests mitjans, aquests hàbits de vida saludables, promocionant la seva salut amb l'esport. I això ho portem d'una manera transversal en diferents àmbits de l'Ajuntament, com és amb esports, com amb polítiques de gènere, com amb gent gran, com des de salut. Es treballa molt transversalment tot aquest àmbit, mm-hmm. per això que diem, perquè és fonamental. Bé, l'exposició és els entorns sense fum. Nosaltres vam ser pioners amb les escoles
de fer escola en torn sense fum, perquè bé, el tabac, doncs, tots coneixem els efectes secundaris, bueno, els efectes sobre les malalties importants que pot tenir, sobre el càncer, sobre les malalties circulatòries, no? Doncs això ja es va fer en una primera etapa, i en aquests moments estem fent una exposició entorn a l'esport, també a l'àmbit esportiu, que a l'entorn que també sigui sense fum, perquè això és educar en valors, és educar els nostres fills en principis saludables, no? De cara a un futur, i perquè la ciutadania vegi una mica, quines mesures s'han de prendre, no? Per estar saludables i viure molts anys. Com han canviat les coses? Fa poc veia imatges del Congrés dels Diputats, fa uns quants anys, on els diputats fumaven. I això ara ens sembla una cosa horrorosa, que de fet segurament ho és, però en aquells moments ho veiem com ben normal, no? I tant, sí, i tant. Bueno, és els avenços aquests tecnològics, basats en l'evidència científica, no? Amb els estudis que es fan bueno, que et fa arribar aquestes conclusions. Bé, nosaltres també portem un programa TAO a les escoles, amb 11 escoles bressol i amb 25 escoles de Terrassa. És un programa per prevenir, amb els mestres, ho treballem, amb mestres, amb esports, amb el mercat de la independència, treballar hàbits de vida saludables des de l'esport, des de l'alimentació, des dels productes de proximitat amb el mercat de la independència, doncs per prevenir l'obesitat, perquè l'obesitat de la infància són malalties del futur. Sí. Doncs, un programa molt interessant. Senyora Josefina Soler, avui se'ns ha esmunyit el temps més ràpidament que mai. Ha estat un plaer, com sempre, tenir-la amb nosaltres aquí a la Ciutat a Fons. Gràcies per compartir les seves reflexions. Moltes gràcies a vosaltres. I a tots vostès, gràcies també per la seva atenció. Molt bé.